But why does the dia 18 de juny i estem de nupse la Cris i un servidor per intentar fer un dia dolent la pica d'estats cim més alt de Catalunya. A veure si és possible. I seria el primer 3.000 de la Nupse. A veure si ho aconseguim. Crec que serà complicador. Pel temps. Està nuvolot i amb pinta rara. Nupse. Digues alguna cosa a la càmera. Hola. Ole, vale. Veiem que baixa bastant aigüeta. Molt bé. Mucha cascada. Muchísima cascada. Mucho verde. Blanco. Sí. No, aquí no te fotis. Vine, vale, vale. Anem. Anem remuntant aquest riuet i on anem pel mig i llavors ens apropem ja a les 2:10 hem sortit el sol i la cosa pinta bé. 2:30 hem arribat al llac i ai, collons, i ara el que ens queda és quasi res, això d'aquí. Estem a 2.425 metres fins als 3.100. 3 hores i estem a l'últim llac. Ara ja portem 3:30 exactes, justes, i ara ja ens trobem pràcticament a la base de la gran pujada. Què tenim de fer? Cap aquí dalt, cap aquí dalt, cap aquí dalt, cap aquí dalt, fins allà darrere. Serà durita, eh? La neu està fent idiota. Adi! Nenita! Uri! Ja 3.000 metres, veiem com va pujant la Cris. Déu-n'hi-do tu. Estem a punt d'arribar. Aquí veiem la Cris i uns altres que estan a pic guardaré. Que és aquest d'aquí davant. Estic cansat. Vinga.
Aquí. Aquí. Aquí, aquí. Aquí no ho sé. I de gerra. Cauràs. Veiem cim ja, Veiem cim, ja estem. Vinga, vinga. Nopse, el teu primer 3.000. El primer 3.000 de la Nopse. El primer 3.000 de la Nopse. Què se sent, Nopse? Què se sent? Digue'm, Nopse, què se sent en aquests moments? Anem a fer el cim. I estem a punt de fer el cim, a punt d'arribar, no ho sé. Toma, toma, vinga, anem a fer el cim. Vale, no ho sé, puja aquí, munt, vine. No ho sé, munt. Ai, molt bé, no ho sé, iuhu, uhu. Bé, Cristina, xuqui, xuqui. Ja estem arribant al cotxe. Portem 11 hores i 21 quilòmetres. I hem pujat 1.644 metres. I la carita de la Cris ara ens l'ensenyarà de la rebentada que està. A veure, mete les ulleres. Ai, que carita! Silenciós cap a racons inexplicables, deserts salvatges, esperarem la nit. Vaig anar a trobar camins de foc, me'n tornaria a anar més en fora que mai. I no tinc por de somiar que m'apropi.